Demà dimecres començarem la jornada amb sol i núvols per tota la Comunitat Valenciana. Les mínimes no es situaran per damunt dels 10 graus, estaran per baix. De fet, a València es registrarà la màxima entre estes de 10 graus. Alacant es quedarà en 9 i 8 a Castelló. A mesura que avance la jornada es desfaran estos núvols i començarà a lluir el sol a pràcticament tota la comunitat. Les màximes estaran en lleuger ascens. Arribarem a València amb 19 graus, a Alacant també, i Castelló es quedarà amb 18. Però l'estabilitat ja abandona la Comunitat Valenciana de cara a dijous, quan la pluja començarà a granar el territori. Ja serà divendres quan aquestes precipitacions siguin generalitzades per tot el nostre territori. Ja de cara a dissabte començarà de nou a lluir el sol, que vindrà acompanyat d'un augment de les temperatures.